Benvinguts a aquest primer vídeo tutorial de Family Tree DNA. Si us heu fet una prova d'ADN, o us esteu plantejant fer-vos-en una, o esteu esperant els resultats, o esteu esperant que us arribi el kit, una de les primeres coses que s'han de fer és configurar el compte per tal de treure el màxim profit dels resultats. En aquest primer vídeo d'avui explicaré com configurar l'arbre genealògic. Family Tree DNA compta amb una eina d'arbre genealògic que ens permet precisament penjar-hi la informació sobre els nostres avantpassats. Tot i que no recomano que es faci servir com la base de dades principal on tenir-hi la informació sobre els nostres avantpassats, sí que hi ha dos motius pels quals és interessant tenir-hi aquest arbre genealògic. El primer d'ells és mostrar-lo a les persones amb les quals tenim una coincidència d'ADN i per tant són potencials parents. Sempre dic potencials perquè hi poden haver falsos positius, dels quals en parlarem en un altre vídeo, i per tant, si aquesta persona és un possible parent, doncs pot mirar el nostre arbre genealògic, on hi haurem penjat informació sobre els nostres avis, besavis, rebesavis, el nom i el cognom, el lloc d'origen, les dates exactes o aproximades, i per tant aquesta persona podrà veure d'on eren i veure si li quadra amb algun dels seus avantpassats i formular una primera hipòtesi, que és de fet el mateix que farem nosaltres. Si tenim coincidència amb una altra persona i té el seu arbre genealògic, doncs mirarem de fer el mateix. Així, entre l'un i l'altre, intentarem casar els dos arbres genealògics, trobar l'avantpassat comú i, en definitiva, compartir informació, que és del que es tracta. El segon motiu o la segona utilitat que té aquest arbre genealògic és poder-hi enllaçar aquests parents un cop hem confirmat que són parents i que hem trobat l'avantpassat comú. Això permet a Family Tree DNA fer un seguit de càlculs que ens ajudaran també en la nostra investigació. Així doncs, anem a veure com configurar aquest arbre genealògic, tant pel que fa a carregar-hi informació com el que respecta a les qüestions de privadesa. Doncs bé, per configurar l'arbre genealògic el que hem de fer és entrar a la pàgina de Family Tree DNA, al nostre compte, i entrar a l'opció de Family Tree, d'arbre genealògic. On la trobem? Tenim tres opcions per accedir-hi, o bé aquí dalt, Family Tree, clicant directament, o bé a l'apartat de Test and Tools, que jo el tinc aquí baix, però recordeu que això es pot canviar, es pot configurar la presentació de la pàgina inicial, o bé aquí als accessos ràpids, que ja aprendrem en un altre vídeo també com configurar-ho. Fem clic a Family Tree, a l'eina d'arbre genealògic, i com que no en tenim cap de carregat, tenim dues opcions, o bé crear-lo de zero, o bé carregar un fitxer GETCOM. Ja vaig parlar dels fitxers GETCOM en el vídeo de programes informàtics de genealogia, que podeu trobar a la descripció. En aquest cas el crearem de zero i després ja veurem com carregar un fitxer GETCOM. Molt bé, en primer lloc em demana que posi la meva informació, ja que jo seré el punt central d'aquest arbre genealògic. El punt central, òbviament, serà la persona que s'hagi fet el test d'ADN. Aquí posarem el cognom i la data i el lloc de naixement. Continuar. I aquí posarem el mateix pel nostre pare i la nostra mare. Posarem el nom i el cognom. Això està pensat per un públic anglosaxó que tenen aquest doble nom, un nom del mig, un middle name, i com que també tenen la qüestió aquesta que adopten el cognom generalment del marit, també existeix aquesta possibilitat de posar el cognom actual i el cognom biològic. En aquest cas no ens afecta, per tant simplement posarem el nom, el cognom, la data i el lloc de naixement. A la part inferior tenim aquestes dues opcions. Si no és el pare biològic o no és la mare biològica, marcaríem aquesta opció, ja que és important perquè el que es tracta és dels nostres pares biològics, es tracta del nostre ADN i per tant, si no és el nostre pare biològic ho hauríem d'indicar, ja que no té cap sentit vincular algú amb el nostre pare si no és el pare biològic. També tenim l'opció de marcar si està mort, no és el cas, però mentre no estigui marcat com a mort, les dades no apareixeran visibles a la resta d'usuaris. És a dir, que si jo poso la informació sobre una persona viva, només jo la podré veure, no la podran veure els altres usuaris. I el mateix, és la meva mare biològica, per tant no marcaré això, i la meva mare també és viva, per tant tampoc marcaré això. I fem clic a continuar. Ara hem de posar informació sobre els avis paterns.
En aquest cas, l'avi patern és mort, per tant, si marco aquesta opció, tinc la possibilitat de posar la data i el lloc de defunció. Continuar, i aquí els avis materns. I ja ho tindríem. Fem clic a continuar, i aquí ens dona el resum de les dades que hem introduït. Confirmem, i finalment aquest és el nostre arbre genealògic, o la part inicial del nostre arbre genealògic. Ara aquí podríem ampliar-lo, afegint el pare del meu avi patern, l'àvia, fent clic aquí. Si fem clic aquí, s'obre aquesta finestra i podem posar informació sobre el besavi, sobre el pare de l'avi patern. I automàticament es genera el perfil d'aquest besavi i la possibilitat, doncs, d'afegir els seus pares. Podríem anar fent un per un, afegint tota la informació que tinguem fins a arribar, doncs, on creguem necessari. També podem afegir altres persones que no siguin avantpassats directes. Per exemple, jo ara podria afegir el meu germà o la meva germana, ja que també els he fet un test d'ADN. Per exemple, per afegir el meu germà, faria clic sobre el meu pare, afegir relació, i ara li diré que vull afegir un fill seu. Faig clic aquí, i ja hem creat un fill. Ara aquí podríem posar-hi oncles, germans dels avis, etc. Aquesta és la visió vertical de l'arbre genealògic. També tenim la possibilitat de veure-la en format pedigrí o en format horitzontal, però aquí només se'ns mostren els avantpassats directes, no se'ns mostren ni germans, ni tiets, ni de més família lateral. Aquí, com podeu veure, hi ha marcat aquestes 3 pestanyes. Això significa que jo m'he fet el test de Family Finder, o sigui, el test d'ADN autosòmic, l'ADN mitocondrial o el cromosoma Y, en aquest cas el de 111 marcadors. Molt bé, com he dit abans, l'arbre genealògic de Family Tree DNA serveix bàsicament per 2 motius. En primer lloc, per poder-lo mostrar a les persones amb qui tenim coincidència d'ADN i, per tant, que puguin formular una hipòtesi. Per exemple, si veuen que el meu rebesavi era originari del mateix poble d'on era la seva rebesàvia, podem intentar formular, doncs, una hipòtesi i veure si tenim un avantpassat comú per aquesta branca. Però l'altre motiu per tenir aquest arbre genealògic és el més interessant. Nosaltres amb aquest arbre genealògic podem vincular-hi persones amb qui tenim coincidències d'ADN per tal que Family Tree DNA pugui fer determinats càlculs. Vegeu-ho. Si faig clic aquí a Link Matches, se'm mostraran les persones amb qui tinc coincidències d'ADN. En aquest cas, la primera persona m'apareix que podria ser el meu pare o el meu fill. En aquest cas és el meu pare perquè li vaig fer una prova d'ADN, així que el que puc fer és arrossegar aquest perfil, aquest kit, i deixar-lo anar sobre el perfil del meu pare. En aquest cas, em diu que si els vull vincular, he de dir quina relació hi ha entre aquest perfil d'ADN i el perfil que surt a l'arbre genealògic. En aquest cas, assenyalaré que aquestes 2 persones són la mateixa persona. I si l'enllaço, veuré que aquesta persona s'ha fet el test autosòmic, el mitocondrial i el del cromosoma Y també, ja que surten també aquestes 3 rodonetes. Però a més, tota la informació que surti aquí ja no serà la que jo hagi posat en l'arbre genealògic, sinó que serà la que aquesta persona tingui en el seu perfil. L'altra opció seria, doncs, tinc aquí el perfil de la meva germana, l'arrossego. Com que no tinc creat el perfil de ma germana, doncs l'arrossego sobre el meu propi perfil i li dic en aquest cas que es tracta de la meva germana. I com veieu, automàticament m'apareix la meva germana aquí, vinculada. Molt bé, per què serveix això? Ja ho veurem més endavant, quan parlem del Family Finder, però vist ràpidament, si tornem al menú principal i fem clic a Family Finder i deixem que calculi, això a vegades triga una mica, veurem que totes les persones amb qui tenim coincidència amb el pare ara s'han marcat amb aquesta rodoneta blava indicant que són parents per part del pare.
Això passaria també si afegíssim un tiet per part de pare, un cosí segon, tot i que evidentment afegir el pare directament ens donarà tots els parents que són per part paterna. El que tenim aquí també és el perfil de la meva mare i el que podem fer és afegir-lo a l'arbre genealògic des d'aquí. Fent clic aquí, enllaçar a l'arbre familiar, se'ns torna a obrir aquesta pantalla i simplement l'arrossegaríem. Diem que és la mateixa persona, l'enllacem i llestos. En aquest cas podem aprofitar per enllaçar el meu germà i l'enllacem. I quan tornem al Family Finder veurem que tant la mare com les persones que tenim per via materna se'ls ha posat aquesta rodoneta vermella que indica que són parents per via materna. I en el meu germà i la meva germana ha aparegut aquesta icona lila que indica que són parents tant per part de pare com per part de mare. Ja ho veurem més endavant, però si hem afegit tant el nostre pare com la nostra mare i hi ha persones que no tenen cap de les dues rodonetes, significa que són falsos positius, ja que és impossible tenir per parent una persona que no és parent ni del nostre pare ni de la nostra mare. Si anem a la configuració del compte, aquí a Account Settings, si accedim a les opcions de privacitat i compartició, Privacy and Sharing, a la part de sota de tot, tenim les opcions de compartir l'arbre genealògic. En aquest cas, podríem compartir-lo amb tots els usuaris de Family Tree DNA, només amb les persones amb qui tenim coincidència o només nosaltres, és a dir, que només el puguem veure nosaltres. En el meu cas, ja em va bé que el vegin totes les coincidències, però no tots els usuaris. Finalment, podem eliminar l'arbre genealògic anant a les opcions de management de l'arbre. Si fem clic a Family Tree una altra vegada i tornem a accedir a l'arbre genealògic, tenim aquí les opcions de l'arbre genealògic. Fem clic aquí i tenim l'opció de descarregar l'arbre, exportar-lo. Bé, de fet, primer hauríem d'exportar-lo i després descarregar el fitxer GETCOM. Aquí podem posar informació sobre aquest arbre genealògic, aquí ens diu les persones que hi tenim vinculades i finalment aquí podem eliminar l'arbre genealògic, si el volem eliminar i carregar-ne un de nou, per exemple, perquè hem creat un fitxer GETCOM. Clic aquí a Delete i l'arbre s'ha esborrat. Ara veurem com carregar un fitxer GETCOM. Si fem clic aquí a Upload GETCOM, escollim el fitxer que ens interessa, li donem un nom i el carreguem. I aquí hem d'escollir de totes les persones que apareixen en aquest fitxer GETCOM qui és la persona principal, qui és la persona del kit. En aquest cas seria jo. Esperarem que carregui aquesta informació i que configuri. I aquí tenim l'arbre genealògic que tenia en aquest fitxer GETCOM que, com veieu, arriba fins als meus besavis. Doncs bé, espero que aquest vídeo us hagi estat útil. Si és així, feu-m'ho saber fent clic al botó de m'agrada i podeu donar suport al canal, com sempre, subscrivint-vos-hi si encara no ho heu fet. Fins aviat!